Doncs ja tornem a ser aquí, a la conversa Televisió de la Berguedà, avui dedicant aquest programa al Carnestoltes. I ara és el torn de parlar del Carnestoltes de la ciutat de Berga. En parlem amb el regidor d'esdeveniments a l'Ajuntament de Berga, Jaume Vegas. Benvingut, Jaume. Tot a punt? Sí, bastant a punt. Potser del tot no, però bastant avançat. Del tot sempre és allò fins a l'últim minut, no? Que sempre hi ha aquella mica de coseta que a vegades depèn precisament d'aquell moment, eh? Sí, sí. Però segurament doncs, que després de la feina que heu tingut, el gruix d'actes estan a punt. Un gruix d'actes que, si no vaig errat, comencen aquest divendres, oi, Jaume? Sí, el dijous també hi ha un entast que faran els gremis de canceladers a les seves botigues, sí, que és el dijous llarder. Ens oferien un tast dels productes que venen i llavors ja començaríem el divendres amb Tràfic Teatre, que ens faria la inauguració de la Carnestoltes. Començaran a la plaça Sant Joan fins a la plaça Sant Pere i allà es farà el discurs del rei Carnestoltes. Serà, doncs, començarà a 7:15 el discurs a les 8. Llavors ja ens aniríem al que és el dissabte. El divendres, perdó, també hi ha un ball de la gent gran, al casal de la gent gran, a 4:15 de la tarda. El dissabte, a partir de les 11, doncs faríem com una gincama pels més petits. Els més petits també es disfracen el dissabte al matí. I fem una gincama amb activitats on hi haurà, doncs, Mossos d'Esquadra, bombers, l'Assemblea Nacional Catalana, Colònies a Borredà, Creu Roja, Guàrdia Urbana i Protecció Civil. Això començaria a les 11, només que passin per 3 llocs d'aquests se'ls omplirà una fitxa i podran anar a buscar una bossa de xutxes a l'oficina de turisme. A 1:15 el Dani Màgic, doncs, a la plaça Sant Joan, doncs, farà una mica de concert, espectacle i una mica de confeti. I llavors ja vindria el plat fort, doncs, del Carnestoltes, que seria la rua. Una rua que suposo que comença, com sempre, a la zona de la Font del Ros, oi? Sí, sí, ens concentrem a la Font del Ros, a les 4, fins a que faltin 10 minuts per les 5. Es farien les inscripcions. Per poder inscriure's, enguany hem posat que s'ha de venir amb la carrossa ja, i que el número que s'inscriguin serà el de la sortida. Sempre hi ha molts problemes per a qui surt primer i qui... Sí, sembla que després està barrejat una mica, no? Uns entren per un carrer, els altres per un altre, tots després de la inscripció, i això fa, diguem que a l'hora d'enfilar el que seria el carrer Pío Baroja, no?, que és allà on ja tots van en fila, bé, els números no siguin correlatius. Aquest any es vol que siguin correlatius, no? Sí, que siguin correlatius. Més que res, doncs, per evitar això, eh? Jo no vull sortir primer, jo ara tampoc vull sortir, vull esperar que passin aquests, no. Anem per sortint ordre per ordre. Així també tenim els extintors controlats, perquè sempre tenim tres, un al principi, un al mig, un al final, i... Si saps ben bé la posició on està, doncs és més fàcil de trobar si passa alguna cosa. Aquests extintors, l'organització els situa a les carrosses per si hi hagués algun problema durant el recorregut. Per això comentaves, doncs, una al principi, una més o menys a la meitat i una al final. I una al final. A les 5 començaria la rua i llavors, doncs, quan acabi la rua... Doncs sí que les carrosses, doncs, i els grups, doncs, tenen aquells moments per anar a sopar, per passar-s'ho, acabar-s'ho de passar bé, i al vespre sí que els esperem tots al pavelló. Pavelló, que hi haurà el ball dels cornuts, que organitza la Bauma dels Encantats. Enguany els grups seran Every Night i Autoput. El preu de l'entrada són 5 euros. I pel que tinc entès, a la barra hi haurà preus anticrisi. Una mica com el de l'entrada, també, no? Sí, el preu de 5 euros, doncs, home, està bé, no? Sí, el de l'entrada, doncs, ja fa molt temps que s'està cobrant 5 euros i és un bon preu. No... Jo me'n recordo abans que era molt més car. Molt bé, el Ball dels Cornuts serà el que tancarà el dissabte, podríem dir, o a la matinada de dissabte a diumenge, però diumenge d'hora em sembla que tindrem ja els carlins i els liberals a punt, no? Sí, ben d'hora el diumenge, a les 11, van esmorzar, uns al Bar La Lluna, els altres al Bar Esquí, ai, al Cala Nuri, perdó,
I a la una, un cop ben tips, doncs començaria la guerra de la farina a la plaça Sant Pere. Es recomana doncs, que la gent ho vagi a veure perquè és un espectacle més dintre del Carnestoltes. També organitza la Balma dels Encantats. I enguany també demanen que als balcons s'hi pengi una peça blava o vermella. És a dir, que una mica els balcons vagin amb un baldo o altre. Exacte, no? S'han de definir. Carlins per... o liberals. Carlins o liberals. Molt bé. Una guerra de la farina, que podríem dir és el tret característic del Carnestoltes Berguedà. Ho dic perquè és, lògicament, l'acte que no fan altres carnestoltes. Altres sí que fan doncs, balls, fan rues, etc etc. Però una mica el tret, juntament doncs, amb el, potser amb el pregó final o els actes finals, el tret característic podríem dir que és aquest. No? Una guerra de la farina que aquests darrers anys ha anat a més. Ho veieu així, vosaltres? Sí, sí, ha anat a més. Recordo que es fan 17.000 bombes, que ells diuen que així n'hi ha una per cada ciutadà de Berga, per tant tothom hi pot participar. I sí, sí, els bàndols són bastant nombrosos. Molt bé, i recordem doncs, també que qui vulgui participar ha de tenir algunes consideracions a l'accedir a la plaça de Sant Pere. Crec que si vol participar plenament en la guerra, home, com a mínim, protecció, diguem, als ulls n'hi ha d'haver, no? Sí, a més, ja depèn de cadascú. Sí, sí, es posen unes ulleres tots per tal de protegir almenys de la farina als ulls. Molt bé, hem de dir que acaben tots amics, com sempre. Sí, emblanquinats. Però... emblanquinats, però amics, i em sembla que fins i tot ho van a celebrar. Sí, no? Llavors ho baixen a celebrar i van a fer un vermut al bar negre, Cal Negre, i un cop doncs ja han fet el vermut, el que sí que ens queda doncs, a la tarda doncs, és l'espai, l'estona pels més petits. El pavelló es fa el Carnestoltes infantil i enguany doncs, tenim el Dani Màgic i un grup que es diu la Tresca i la Verdesca. El preu són 3 euros, també no ha augmentat de l'any passat. Els premis també, igual que el concurs dels grans, són els mateixos que l'any passat, amb vals de diners, per, vals de compra, per comprar les botigues associades a l'UBIC. És amb el que ens col·labora... Berga Comercial, doncs precisament amb aquests premis, amb aquests vals, que doncs, els guanyadors poden bescanviar, de dir, home, jo vull, doncs, no ho sé, una pilota, un xandall, o llibres, o el que sigui, doncs, amb establiments associats a Berga Comercial. Exacte. Molt bé. I es quedaria l'últim acte. El dimecres, ja per acabar de rematar-ho tot, hi ha l'enterrament del rei Carnestoltes. Aquí organitzem ja doncs, els que queden, posem els que aguanten aquests dies, són els organitzadors. Doncs es mira doncs, de fer també des de la plaça Sant Pere fins a la plaça del Forn, doncs es fa una processó amb el rei Carnestoltes i a la plaça del Forn es llegeix el testament i es fa una sardinada en la qual ens hi col·laboren doncs, la penya Boletaire de Berga a fer-la. Molt bé. Diverses entitats organitzen aquesta festa, crec que després de la sardinada aquí s'acaben els actes, sí. Oi, Jaume? Sí, sí, sí. Diverses entitats participen en aquesta organització. És vital el suport de les entitats per portar-ho a terme? Sí, sí, és vital. Jo sempre he dit que el que podem fer amb molta gent surt més bé que no el que fas sol. Si pots tenir entitats que t'hi col·laboren, doncs sempre doncs perilla doncs que agafis més gent i que l'èxit gairebé sigui assegurat. Un exemple d'això ho tenim amb la cavalcada de Reis. En aquest cas, doncs aquí tenim la Bauma, tenim aquest any Tràfic Teatre, la penya Boletaire, el dissabte al matí, doncs ja ho he dit, l'assemblea, Mossos, policia, bombers, Creu Roja, Colònies de Borredà. Tenim moltes entitats
i això és el que dona l'èxit del Carnestoltes. Un dels grans actes, com bé dèiem, és la Rua, una rua a la que, home, déu-n'hi-do de les carrosses i comparses que van participar l'any passat. Enguany també hi ha concurs, com està el tema aquest dels premis, del concurs de la Rua? Sí, els premis són els mateixos que l'any passat, hi haurà 4.800 euros en premis pel Carnestoltes dels grans i 550 en vals de compra per al Carnestoltes infantil. Sí, les carrosses d'aquest any amb el temps tan just, perquè s'escau molt d'hora el Carnestoltes i a tots ens ha agafat una mica... Sí, allò, païnt els torrons encara, sí. Llavors no ho sabem, la participació si serà alta o no, o si la qualitat s'hi veurà afectada. No ho sabem, fins a l'última hora no. Però suposo que espereu, com a mínim, la mateixa participació aquests darrers anys, que ha estat nombrosa i important, no? Sí, ha estat nombrosa, jo trobo que es fa un bon Carnestoltes a Berga i espero que continuï així. Molt bé. Bé, doncs, satisfet del que es pot fer, diguem, amb menys recursos? Vostè abans parlava d'aquesta, bueno, diguem, disminució de recursos, no amb el Carnestoltes, sinó amb tot, degut a la situació actual, amb tot i tots. Però satisfet del que es pot fer fins i tot així? Sí. I jo aquest any me'n recordo ara que doncs, des de Tràfic Teatre s'ha dit que aquest any s'ha de mirar de buscar l'armari, de treure algunes coses o alguna roba que tinguem per l'armari, aprofitar tot el que ja tinguem a casa i tenir molta imaginació. I també doncs, ajuda a estalviar una mica de diners. De ben segur, la imaginació doncs, fa això, com a mínim, que aquests dies ens ho passem bé i suposo que és una bona recomanació, no?, davant dels maldecaps que tots tenim, de fer un parèntesi, de dir, escolta, aparco, ni que sigui uns dies, unes hores els maldecaps i ens disfressem i cap al Carnestoltes. No? Sí, recomanar a la gent doncs, que aquests dies s'ho vingui a passar bé, que són uns dies una mica bojos, de festa, i que surtin, que vinguin, es disfressin, que vinguin al pavelló. Els hem de convidar doncs, que vinguin a tots els actes i que s'ho passin molt, molt bé. I no sé si el regidor té ja la disfressa a punt o no? O no li toca aquell dia? No ho tinc clar encara. L'any passat no em vaig disfressar i aquest any doncs no ho sé perquè doncs, també col·laboro en el Ball del Pavelló, doncs també hi col·laboro amb la Bauma i els ajudo. No. Llavors, clar, s'ha d'estar més, diguem, per la feina que no pas, que no pas per la disfressa o per passar-s'ho bé, no? És allò, a més, estar per, una mica pel que es fa i perquè tot surti bé. Sí. Doncs molt bé, amb aquesta recomanació de que la gent s'ho passi bé, que la gent es disfressi, que la gent faci servir la imaginació, per participar d'aquesta festa. Nosaltres agraïm al regidor d'esdeveniments de l'Ajuntament de Berga, Jaume Begues, que ens hagi acompanyat aquí a la conversa i que sigui molt participat aquest Carnestoltes. Sí, esperem-ho. Gràcies a vosaltres. Un plaer parlar-ne i que sigui tot un èxit un any més, Jaume. Gràcies. Gràcies. I a vostès els esperem la setmana que ve, després de reposar el Carnestoltes, aquí, a la conversa, a Televisió del Berguedà. Que vagi bé. Adéu-siau.